trobem aquí al Pont de l'Ós, enmig del tram salvatge que s'ha declarat del Noguera Pallaresa, del tram alt d'aquest riu. És el primer riu declarat com a riu salvatge a Catalunya i a l'estat espanyol, estem d'enhorabona, i tot això ha sigut gràcies a la participació d'un gran nombre de persones i de col·lectius. Wild River Site, que és la categoria de riu salvatge, és un reconeixement internacional. No és una figura de protecció nova, perquè en el fons aquest riu ja és una reserva natural parcial, forma part del Parc Natural del Pirineu i és xarxa Natura 2000. Sinó que el que fa és, ens genera un compromís al territori per mantenir aquest bon estat de conservació, afavorir el desenvolupament sostenible d'aquest territori i entre tots cuidar-lo per a les generacions futures. L'atorgament de l'etiqueta Wild Rivers al naixement de la Noguera Pallaresa, a la part aranesa, pot suposar crear unes sinergies també amb altres figures que s'han creat recentment, com la Reserva de la Biosfera, i en definitiva és donar valor, un valor ambiental, reconeixement ecològic amb aquesta zona del naixement del riu Noguera Pallaresa, Montgarri, el Pla de Beret, aquestes zones tan emblemàtiques de la Vall d'Aran i de la conca de la Noguera en general, posar això, donant valor i poder crear sinergies i fer un reconeixement ambiental i fins i tot poder establir mesures que acabin de millorar la qualitat ambiental o ecològica d'aquest tram de riu que ja de per si és molt alta. Jo crec que l'obtenció d'aquesta certificació també ens ha d'ajudar a teixir nous llaços de relació amb les diferents entitats que han participat en aquesta certificació, ja que ens ha de servir per crear nous ponts de connexió per compartir diferents problemàtiques i sinergies amb els nostres veïns de la zona. Estem en un moment molt important per a aquestes valls perquè hem aconseguit que l'entitat Wild River concedeix la certificació de Wild River d'aquest tram de la Noguera Pallaresa. I això és molt important, és el primer riu d'Espanya. A mi, com a president de la Federació Espanyola de Pesca i com a president de la Comissió de Medi Ambient del Comitè Olímpic Espanyol i de l'Associació de l'Esport Espanyol, me representa una satisfacció plena perquè després de tants anys de lluita i d'una feina magnífica feta, he aconseguit aquesta fita que jo dic que és tan important per a aquesta zona, tant des del punt de vista turístic com ambiental. Crec que és molt important que el Parc Natural de l'Alt Pirineu hagi aconseguit aquesta certificació de riu salvatge, que agafa 10 quilòmetres de la Vall d'Aran i 20 del Pallars, de la Noguera Pallaresa. És un reconeixement que entre tots, i amb aquesta eina del Parc Natural, hem sabut mantenir de manera molt natural aquest tram de riu. És un certificat que ens dona aquesta garantia i que fa que aquesta zona tingui el nom que es mereix, que és un riu salvatge, un riu que valgui la pena visitar i sobretot protegir i conservar. L'humanité a toujours vécu au bord des rivières, de tout temps. Il y a eu cette envie d'avoir besoin d'eau et aussi finalement les rivières traversent les territoires, traversent les pays. Et aujourd'hui elles sont aussi en danger, donc il faut les préserver. La belle rivière sauvage, l'association du réseau de rivières sauvages qui a mis en place ce label, a mis en place justement pour préserver ces derniers trésors, ces derniers paradis de rivières, pour que l'homme puisse continuer à y vivre, mais aussi que les rivières puissent continuer à vivre en paix quelque part aussi dans leur environnement historique. Et aujourd'hui, le fait d'avoir une rivière en Espagne
c'est aussi pour montrer que le label n'est pas aux limites de la France et que ça permet aussi de montrer l'importance des rivières à l'étranger. Et pour nous, c'est extrêmement important avec l'Alta Noguera par la Ressa qui est aujourd'hui labellisée, qui est une rivière de grande qualité aujourd'hui, qui obtient le niveau 3, ce qui est assez rare aussi au niveau du label. Donc voilà, c'est une grande fierté pour nous, c'est une grande fierté aussi pour tout ce territoire. Et ça va en amener d'autres, forcément, ça donne une dimension supérieure, une nouvelle dimension à notre réseau. Et c'est extrêmement important pour l'avenir, pour nous, et pour les enfants demain aussi, de considérer que ces milieux-là, ces rivières-là, eh bien, sont des rivières d'avenir, et donc il faut les préserver.